Barcelona. I enmig d'aquesta calor d'agost es va poder escoltar a Anita Palma, a la plaça de Toros, el gaiter asturià Evia. José Ángel Evia i les seves gaites electròniques varen revolucionar fa uns anys la interpretació de la música tradicional asturiana. Ara ens presenta la seva discografia i el darrer disc amb temes originals, que és de fa 4 anys i s'anomena Obsessions.